havia pogut clavar la bandera de Balears en el cim més alt del món. Som a l'Everest, un lloc tranquil per descansar. Que bona aquesta gent, que pugen dalt la muntanya. Oh, Joan Carles! Palos, quina casualitat, eh? Que està amb tots els il·lustres de Balears aquí dalt. Il·lustra tu, Maria del Mai. Que també t'entreguen un premi, tu. No, per premis, tu ja en tens prou. Jo venia aquí a tocar amb un dit en el cel, però ni això, perquè som molt baixet. Escolta'm, que això no és el monestir de Lluc. No, això és l'Everest. És que jo he preguntat a un pagès i em sembla que m'he anat del camí. Per mi que t'has desviat molt. Tot només aquí hi ha el monestir de Rombo, però és tibetà. Sempre que me'n vaig a fora, ho he. Maria del Mar, pues. I això és el presentador del telediario? Sí que vol anar a un altre lluny per fer una entrevista. Sí, bé, això és a l'Olimp dels déus. No, perdona, Maria del Mar, no me fotis, perquè a l'Everest només hi pugen els déus de la música. Vamos, tu que te consideres un bon aficionat a la música, supos que deu tenir tots els meus discos. Tots, tot el meu. Fins i tot he anat a veure el musical i llamó. Bona feina. Web a mi nostres. Web, Joan Carles, a mi nostres. No sé si cabran tots aquí dalt. Sí, ui. I jo sabia que t'agradava molt la muntanya, però no sabia que també cuis esclatesans. Esclatesans, no, Paquita, que som un desastre, que vaig anar en esteix un dia, vaig passar per davant un agre i ni em vaig veure cap d'esclatesans. I a més dolent que no és cas, aquest amic nostre. Cuinant no ho crec. No, és cas d'esclatesans, per això no l'haureu vist, no és cas. No, Paquita, que això et severesta. Severesta. I això que no es pugui darrant, amic nostre. No, i tu també t'has desviat. Que no ho sentiu, que potser arriba algú. Benvinguts a Quim Palos d'Aventura. Avui hem pujat fins al... Everest. Fins a dalt d'aquesta muntanyeta per conèixer i parlar amb els protagonistes d'aquesta expedició balear. Però, man, si tu ets en Palos, tu qui ets? Jo sóc l'original, no foten faves. I mira, Joan Carles, m'anirà molt bé que estiguis aquí, perquè hi ha una notícia que no me surt de cap manera i potser me pots ajudar. Tu diràs? El resultat del tiroteig. No te pot fiar mai del que està escrit en el prompter, perquè és el que me va passar jo. Jo mirava, volia dir aquesta paraula, no me va sortir, me vaig quedar trabat, volia seguir, i pitjor. I me vaig quedar com tu ara aquí, gelat, aquí en el sostre del món. Prova una altra vegada. El resultat del tiroteig. Punyet amunt. Tornant-se a connexió.